Al cor del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, al municipi de Santa Pau, batega la Fageda Fundació. Un projecte nascut dels somnis i la tenacitat d'un home visionari, el psicòleg Cristóbal Colón. Yo pienso que la Fageda es un lugar en donde se puede demostrar que cuando un grupo de personas trabajan los unos ayudándose a los otros, todo es posible. Fundada el 1982 a Olot, la Fageda manté inalterable la seva extraordinària missió: millorar la vida de persones de col·lectius vulnerables. Ho fa a través del treball amb sentit, una palanca per transformar vides. Darrere la Fageda també hi perviu un extraordinari compromís, el de ser un projecte sense ànim de lucre. Extraordinària és també la seva història, que arrenca al segle passat, en les lamentables condicions de vida de les persones ingressades als hospitals psiquiàtrics. La Fageda va començar atenent una quinzena de persones amb malaltia mental i discapacitat intel·lectual, i amb un valor irrenunciable: el ferm convenciment que totes les persones tenim capacitats diferents. I és que és en entorns de confiança i suport quan els éssers humans desenvolupem el nostre potencial i apareix llavors la nostra millor versió. Dels inicis de la Fageda recordo moltes coses. Una, que la Fageda estava sempre present a casa. No es complia això que es diu ara de separar la feina de la vida personal, o allò que diuen de que quan surts de la feina t'has d'espolsar els peus abans d'entrar a casa. La Fageda era com un mes de la família. També recordo molt ple de tot, molta intensitat. Eren uns moments que hi havia molta il·lusió, molt d'esforç, molta implicació, molts problemes, un darrere l'altre, però bueno, hi havia també molta complicitat amb la gent que acompanyava. Amb aquests moments em quedo i per tot això sí que penso que s'ha d'agrair al Cristóbal el haver pogut somiar-ho, no? Perquè d'alguna manera ha donat l'oportunitat, ens ha donat l'oportunitat a moltes persones d'això que diuen de ser la millor versió de nosaltres mateixos. Avui, la Fageda acull més de mig miler de persones. Fa iogurts, gelats, melmelades i presta serveis de jardineria per anar generant llocs de treball. Totes les activitats empresarials que porta a terme són el mitjà per sustentar el projecte social. Aquestes activitats les desenvolupa sota rigorosos criteris de qualitat i de sostenibilitat social, econòmica i mediambiental. Amb els anys, ha anat sumant altres col·lectius en risc d'exclusió al projecte i ha impulsat nous serveis i iniciatives que ofereixen també oportunitats de formació. L'atenció a les persones va més enllà de l'ocupació i la feina. L'habitatge, la salut, l'oci i la formació són altres dimensions de la vida humana que abraça el seu model d'acompanyament, per tal que cada persona pugui desenvolupar el seu projecte professional i vital. Conec la Fageda arrel de que el meu fill va tenir un trastorn mental i llavors bueno, va estar molts anys treballant en diferents empreses, amb el seu pare, que també tenia una empresa, i al final que no podia seguir el ritme i van venir a tocar la Fageda. Home, en Jesús li ha representat un canvi de vida per ell. Ens ha canviat la vida amb ell i amb nosaltres. És que totalment, eh? És un abans i un després de venir a la Fageda. Un abans i un després. Jo, dins meu, sento que, ostres, com no ho veus amb ell tan feliç, és que no té peu. Fa 7 anys que estic aquí i la meva feina és estar a la cuina menjador, rentant plats, preparant les postres, atenguent a fora la gent que ve a dinar. Em sento molt bé, em sento molt estimada i el vincle amb la gent és el que més m'agrada. Després també l'entorn que hi ha aquí fora, m'agrada molt la natura. Aquí ell hi té un coixí de gent. Això és el que més m'agrada de la Fageda, eh? I els iogurts també m'agraden, eh? I les marmelades, tot.